Anglès, Santa Coloma de Farners, Cassà, la Jonquera, Sant Joan les Fonts, Besalú i Castellfollit de la Roca van ser els 6 municipis que van aportar clubs que van participar ahir a la 57a edició de la Challenge David Moner, que aquest cop va tenir lloc a la piscina de Castellfollit. El Club Natació Castellfollit és, precisament, el que més títols de la Challenge acumula. L'objectiu principal de la Challenge David Moner, des dels seus orígens, és promocionar aquesta mainada petita, que aprengui a nedar, i mira, és donar-los aquesta al·licient de fer una competició de 25 metres lliures, i en fi, donar-los aquesta satisfacció de poder travessar la piscina i poder tenir després el seu corresponent premi. Uns 250 nedadors molt joves van participar en aquesta edició dedicada a promocionar la natació a les comarques gironines i que serveix també perquè els nedadors recents sortits dels cursets tinguin la seva primera experiència competint. Besalú van portar la victòria, seguit de l'Anglès, que va quedar segon, i el Castellfollit de la Roca, que va quedar tercer.